serà un vídeo un poc diferent. Mireu, com estem agafant alguns avions i encara no hem gravat cap procés d'estos, avui agafem 2 avions. Estem en San Francisco i anem cap a Washington. Estarem tota la nit volant. Si tot va bé, agafarem l'avió ara a les 12 de la nit i aplegarem a Washington després del segon avió a les 10 del matí. Estic cansadíssim, però anem a documentar un poc este procés. Let's go. Són les 12 de la nit, estem en el primer avió i ja estem a una mitja horeta d'eixir, igualíssim abans, ja veurem. I tinc una son que pa què, però vamos allá. Acabem de plegar a Minneapolis i he pogut dormir un poc i ara estem buscant la porta C2 de l'aeroport de Minneapolis, que és d'on serà el nostre proper vol en uns 40 minuts aproximadament. El meu cap no sé on està ara mateix i no sé si estic parlant prou fort com per a que se sent. Pero bueno, let's go. Pues ha sigut pim-pam. Hem baixat d'un avió i hem pujat en un altre. Pim-pam, super ràpid. Ara esperar que este vaja i ja pleguem. No sé si és de nit, de dia. Bueno, sí, és de dia, però ja s'ha passat la nit. Molt raro, això. I ja hem aplegat a l'aeroport de Washington DC després d'unes quantes hores i tota la nit per ahir. La veritat és que estem prou cansats, però ja hem aplegat així. Hem pogut dormir ben poc, la veritat, però això, una nit de viatge i ja estem en Washington DC. I ja està, hasta així el viatge per la nit en els Estats Units. I una de les coses gracioses que han passat en el viatge és que quan hem parat en Minneapolis m'han entrat un muntó de whatsapps perquè era de dia en Espanya i un dels whatsapps que m'ha entrat era de Teresa Patapum. Per tant, vaig aprofitar per a fer-vos spam del canal de Teresa. Si no coneixeu el canal de Teresa Patapum, pues no sé què feu en la vostra vida, heu de conèixer el seu canal perquè és espectacularment increïble i heu d'anar, vos deixaré el link en la descripció i heu d'anar a subscriure-vos al canal de Teresa, que aprofitant
cosa, ja que no vos he contat res de Minneapolis, doncs li he dit, Teresa, per favor, explica'mos què és la ciutat de Minneapolis, per què s'interessa en la ciutat de Minneapolis. I així va l'explicació de Teresa de la ciutat de Minneapolis. Atenció. Chico, pues justet de Minneapolis no tinc ni idea, que està proper de Mississippi, crec, i ja està. Si voleu saber més sobre Minneapolis, al canal de Teresa.